Bon dia, sóc Hermínia València, una de les sòcies del Centre de Psicologia de Vic, un centre de psicologia privat, sanitari, que donem els nostres serveis a Vic i a la comarca des de fa més de 20 anys. En el nostre centre treballem amb infantil, amb adults, amb famílies, amb pericial i amb beques de la, psicopedagògiques per a les escoles. Amb el Covid-19 ens hem vist obligats a canviar la nostra activitat. Ara fem el seguiment dels nostres casos online, des de casa, fem casos clínics que ja coneixíem, com casos nous, sobretot d'angoixa, i moltes orientacions per adaptar-nos a la nova realitat. Hem de dir que també estem donant moltes orientacions sobre el dol, tema important, que creiem que s'haurà de treballar quan tot això vagi anant a la normalitat. I també estem fent el seguiment de les nostres beques de les escoles, perquè creiem que són un col·lectiu en risc. Molts nens no tenen ni ordinador per seguir les classes online i nosaltres estem en contacte sobretot amb el mòbil i que ens ho estan agraint molt. Per acabar, donar les gràcies als sanitaris que estan en primera línia i que també haurem d'ajudar tant com sigui possible. I sobretot, confiar en tots nosaltres, en la nostra responsabilitat i en com entre tots ens en sortirem i segur que molt aviat tot tornarà a la normalitat, tornarem a estar com havíem estat abans. Segur que sí. Ànim.